Sitges heu vist el canó allà al costat de l'església, que també lluitaven contra els anglesos, i els d'aquí també anaven cap allà. Vull dir que el perill estava, de fet, a tot el que era la costa. La costa. Aleshores, diguem-ne que aquí va ser, no el primer pas per la creació dels fars, no el primer pas, però sí un moment important de creixement, de comunicació, diguem-ne, terrestre, però també pel període que venia del mar. De fet, els fars, la paraula far ve del nom d'una illa, la illa de Faro, Alexandria, Egipte, més de 2.000 anys enrere. D'aquí ve el nom de far, que nosaltres, en la majoria de les llengües llatines, fem servir aquesta paraula, en anglès és the lighthouse. Moltes vegades en altres idiomes faran referència a la casa de la llum, però nosaltres ho fem a partir del nom d'aquesta illa. Això estem parlant de fa més de 2.000 anys. Els fenicis i els cartaginesos, que també anaven navegant a cabotatge, és a dir, a prop de la costa, també feien servir fars. Però realment el creixement dels fars va començar a partir de les torres de guaita i el moment més important a inicis del segle XIX. Va haver-hi un increment de la navegació, per suposat, a partir del decret de poder comercialitzar amb Amèrica el 1771. Aquí va haver-hi un increment. I el mar és molt important, per tant, contra més moviment hi ha al mar, necessiten més senyals. I és als principis del segle XIX quan, diguem-ne, es comença a urbanitzar el tema dels senyals i el mar. Són 3 països, Estats Units, França i Anglaterra, els que es converteixen en veritables pioners en la construcció dels fars. I a Catalunya n'hi havia 3, el de Salou, el de Tarragona i el de Barcelona. Però després és una activitat cap allà als anys 40 del segle XIX que es va començar a incrementar i a incrementar. I quan es crea un decret de construcció, de promoció dels fars, és quan hi ha, diguem-ne, un moviment molt important i, per exemple, en el 1850 aproximadament és quan es comencen a construir tots els fars. 40 construïts en aquell moment i 20 en construcció. I el nostre far, el de Calella, data d'aquest moment. O sigui, hem fet un petit recorregut per arribar a aquest punt en el que considerem que els fars són importants. I aquí el tenim, el far de Calella,